En aquesta pràctica d'Inkscape dibuixarem un símbol de la Mitsubishi. Començarem pintant un dels tres elements, que són tres rombes idèntics, els quals a la vegada es composen de dos triangles equilàters. Per pintar un triangle equilàter ho farem en eina de disseny, de dibuix, d'estels i polígons, i un cop seleccionada ens assegurarem de que el polígon és de 3 cantons, és a dir, un triangle, i que el radi de la punta és de 0,5. Fet això, la tecla de control pitjada per fer el triangle equilàter, arrossegam el cursor i tenim, a la mida que nosaltres vulguem, un triangle equilàter. Ara el seleccionem, un altre cop de cursor per posar-lo a girar, i en la tecla de control picada perquè giri amb angles exactes de 15 graus, el rodam fins que tenim la part baixa horitzontal. En tenir-la, el seleccionem i duplicam picant la combinació de tecles Ctrl D. Aquesta part de baix, que serà de romba, l'hem de girar. Això ho fem amb l'objecte voltatge gira verticalment. Picant una tecla de cursor per evitar que se descentri horitzontalment, baixam fins a fer coincidir les dues parts inferiors dels dos triangles, i encara que el podríem centrar exactament en l'eina de centrat, marcarem els dos triangles i a camí escollirem unió. Ara tenim un rombe ben pintat, que és una tercera part del dibuix que hem de fer. El duplicant, Ctrl D, i el girarem com a objecte en signe de transformació més 120 graus. Això és 120 graus cap a la dreta. Si poséssim més 120 graus, que seria exactament idèntic o equivalent, siguin 120 graus cap a l'esquerra. I ara la baixam a les tecles de cursor per no centrar-lo verticalment. També podríem fer arrossegant amb el ratolí, mantenint tot el temps la tecla de cursor premuda per evitar que la part que s'està movent, és a dir, que aquesta romba que ara desplaçam, se desplaci a la vegada que verticalment, que ens interessa, horitzontalment, que no ens interessa gens. Ara que tenim aquesta segona part pintada, la duplicam, Ctrl D, la tornem a fer girar horitzontalment aquest cop, i en la tecla de cursor la desplaçant cap a l'esquerra fins que la tinguem allà on volem, que és aquí. Ara podríem completar la feina marcant els tres productes, fent Ctrl G per agrupar-los i fer un sol objecte. Aquest no està, Ctrl G, i ara, si volem mantenir la tecla de cursor picada per mantenir les proporcions, el podríem fer tornar més petit o més gran sense perdre resolució ni qualitat.